Cada vegada que la visites, la Comunitat Valenciana et dona un regal, un sabor, una experiència o les claus que desvelen els secrets que guarda la seva història. I és que la Comunitat Valenciana vol que la conegues, que la respires i que no te n'oblides. Gràcies al compromís i a l'esforç de la seva gent, la comunitat es reinventa cada dia per acollir a més persones amb una aposta constant pel turisme d'avantguarda. Amb mesures d'accessibilitat pioneres, la Comunitat Valenciana obri les seues portes més que mai i sense deixar ningú enrere, amb un turisme inclusiu que es nodreix de la diversitat, del diàleg i de les experiències de les persones que la viuen i que la descobreixen dia a dia. Explora els seus museus i recorre els seus camins amb llibertat i autonomia, per terra, mar o aire. Tu tries. I quan penses que ja ho has vist tot, que res més no pot posar a prova els teus sentits, torna. Segur que ha escrit noves aventures que porten el teu nom. Disfruta de tots els racons i deixa't sorprendre per una terra que sempre t'espera amb els braços oberts. La Comunitat Valenciana també per a tu.